la Lliga Política, que aquest cap de setmana ha estat intens. Comencem parlant d'aquesta mala maror que s'està vivint en el si del PDeCAT i en relació, concretament, amb aquestes declaracions que ha fet Marta Pascal al cap de setmana, en aquesta entrevista amb Enric Juliana, en què parlava, per exemple, que el país no es pot dirigir per control remot, al·ludint clarament a Carles Puigdemont, a Waterloo. Per cert, que Marta Pascal està avui aquí a Barcelona, en la presentació del llibre Carles Campuzano. Després en parlarem, també. Sí, que també crec que alguna cosa ha dit, diguem-ne, en referència a la presentació del llibre, etc. A veure, jo no veig remor al PDeCAT ni en el món de JxCat. Jo veig remor en la Marta Pascal, que no és exactament el mateix. És a dir, Marta Pascal, jo crec que va jugar les seves cartes a dins del PDeCAT i va perdre. El discurs aquest de retorn autonomista que té, és un discurs de a poc cap a la independència, 300 anys, 400, 200, no sé. Un retorn, diguem-ne, a la vella Convergència, potser renovada amb una imatge diferent, però estem parlant de la vella Convergència. Qui no li va comprar va ser la seva gent. Que li comprin els micròfons és una altra cosa. Per què li compren els micròfons? Perquè fa mal a Puigdemont, que és la bèstia a matar. Per tant, d'alguna manera, Marta Pascal el que està fent és ajudant a demonitzar Carles Puigdemont. I, per tant, els que fan això, es diguin Duran i Lleida, es diguin Santi Vila, es diguin Marta Pascal, immediatament tenen molta tribuna. Deixa'm preguntar-te, com és d'important, quin gruix té, quin pes té aquest grup de persones contraris o disconformes amb el lideratge de Carles Puigdemont i que són dins del mateix PDeCAT? Jo crec que es va demostrar en el congrés que van tenir i en les votacions per la nova direcció. Van perdre, i van perdre de manera bastant estrepitosa. Jo crec que estem parlant fonamentalment no tant de militància o de gent en l'entorn de JxCat o del PDeCAT, sinó de velles glòries, sobretot, que porten 30 anys en política amb l'ADN de la vella Convergència i es resisteixen al canvi de paradigma. I, per tant, en aquest sentit, sí que trobo que és evident que un Campuzano o un Bel o la mateixa Marta, que aquesta és més nova, però que té un ADN també molt de la vella Convergència, doncs estan incòmodes amb la nova situació. Però és que el problema és que el que lidera tot aquest gran moviment es diu Puigdemont, o es diu Artadi, o es diu Quim Torra, és a dir, la nova gent. El PDeCAT ja va fer tot el que havia de fer, a més amb una assemblea molt sorollosa, i van perdre les seves tesis completament. No és que les perdessin una miqueta, van perdre completament. I, de fet, ella mateixa va acceptar d'entrada la seva designació via Waterloo, cosa la qual que ara critiqui que no es pot dirigir via Waterloo quan fins ara, quan és secretari general, això passava, també és bastant curiós. Jo, a veure, he tingut la impressió, jo crec que sí que hi pot haver, sens dubte, un espai de votants o de ciutadans que trobin a faltar l'antiga Convergència. Home, això seria normal també, perquè és un gruix de votants que eren molts diputats. Sí, però és que el problema o no, o l'anàlisi que se'n pot fer és que aquell món d'ordre i aquell món central del país, que va ser el que li va donar durant 3 dècades les majories absolutes o no a Jordi Pujol i després va continuar, aquell món que significava Convergència i Unió, amb la bicefàlia Pujol-Duran, etc., va canviar de paradigma i els votants que eren autonomistes van passar a ser fonamentalment independentistes. I això no ha parat de créixer. No hi ha cap estudi de situació ni del CEO ni de les enquestes a Catalunya ni a Madrid que redueixin l'independentisme, el pugen permanentment. Vol dir que la massa social que va passar de l'autonomisme convergent a l'independentisme del nou fenomen JxCat, PDeCAT, que li vulguis dir, és el majoritari. Que hi pot haver gent que compri la tesi de Marta Pascal, a banda dels adversaris de Puigdemont, fins i tot gent que la... Segurament que sí, però jo vull recordar que Duran i Lleida es va presentar a les eleccions i va tenir els resultats magres que va tenir. Vull dir, Solet li va anar molt malament. Marta Pascal es va presentar als òrgans del seu partit i no la van votar. Aleshores, quan tu fas aquestes declaracions, òbviament, evidentment, pots tenir molt soroll mediàtic i molt soroll també polític pel que representa, però qui tens a darrere? El tema és qui li compra a Marta Pascal aquest discurs, quin partit, com no el fundi ella, quin partit, quines persones, quins dirigents importants del moment actual, no de fa temps. Clar, li comprarà l'Iceta, però no és dels seus. Justament la Marta Pascal ha parlat aquesta tarda, com dèiem abans, en la presentació del llibre de Carles Campuzano. Deia: la independència no la farem a través de cap drecera.
Aquest és un camí que certament és un camí llarg, que ja ho sabíem, que va començar per la recuperació de l'autogovern, que va començar per treballar per unes institucions que mica en mica vam anar fent funcionar i que vam saber entendre les necessitats que tenia el país. I ara estem en aquell moment en què hem de ser capaços d'acumular tota la força que tinguem i sense sentir-nos amb la tentació d'anar a una drecera més curta que ens faci estar més satisfets ràpidament, hem de saber arribar a l'objectiu final. I l'objectiu final és aquest estat propi, que tots anhelem, però evidentment hem de ser conscients que encara que aquest camí sigui una mica més llarg del que prevèiem, mai l'havíem fet, mai havíem arribat tan lluny i per tant ara val la pena que arribem fins al final, però que hi arribem. Ara he tingut un flaix de memòria. No vol dreceres. No, justament ella el que vol és moltes dreceres, encara que digui que no en vol, perquè el camí pot ser molt sinuós. He tingut un flaix de memòria estrany perquè he recordat les meves converses amb Jordi Pujol. Que cada vegada que jo era joveneta, lògicament, estem parlant de fa 20 i escaig anys, o més, en reunions que teníem els intel·lectuals d'aquella època, tots els Cardús, els Villatoro, aquesta gent que ens movíem en aquelles èpoques i que anàvem amb molta empenta, i el Pujol sempre ens deia: això no vol dreceres, Això és que, a més m'ha recordat la frase: a poc, que hi arribarem peix al cova, a poc. A poc vam estar 30 anys prenent-nos el pes, recentralitzant, fotent-nos els calés, no pagant-nos els deutes, no fent les infraestructures, relacionant els nostres interessos. Ja ho hem descobert, que això no va així. Si el propi Artur Mas, que ha cregut durant tota la seva vida, durant 40 anys, en aquella opció, acaba dient no té remei perquè havíem d'anar cap a una altra. Escolta'm, per tant, el tema, això em sona tan antic, ja primera que no em crec això de que a la independència arribarem a poc. Perdoni, amb qui i com, de quina manera, o aquí hi ha grans moviments socials a favor d'un altre moment per poder votar, o ja ens en podem oblidar. La seva opció, ella és l'opció de la renúncia. Ara, clar, és que és pujolisme pur, és molt antic. A mi em sona tan antic com altres que s'han presentat d'altres opcions que són molt antics. És un discurs molt antic. Però és que el problema no és que a mi m'ho sembli, perquè al capdavall la seva vida política no dependrà del que opini o no. És que ella, quan ha venut això als seus, no li han comprat. Si no li compren els seus companys de viatge i els seus òrgans de partit, aleshores què fa? Perquè, clar, tot aquest discurs que fa aquí, que vagi a fer-lo al PDeCAT i que la tornin a fer secretària general, però no és el cas. A veure, en aquesta entrevista, que ara estàvem comentant del cap de setmana d'Enric Juliana, també aflora un nom, que és el d'Artur Mas, recordem-ho, inhabilitat fins a l'any 2020. I com tu saps, hi ha moltes especulacions, hi ha moltes veus que diuen fins a quin punt Artur Mas podria tenir un paper important en aquest moviment, en aquest nou partit, si és que es creés un nou partit, Clar, sempre podria ser que jo tingués informació massa antiga, però la tinc relativament recent, perquè Artur Mas és una persona amb la que jo m'hi veig sovint, no sovint, tampoc no vull exagerar, m'hi veig. I parlo, ens tenim estima, ens tenim confiança. Jo crec que estic en condicions de dir que no se li passa pel cap, però ni remotament, de fundar un altre partit. En les converses que jo he pogut tenir amb Artur Mas, no li he preguntat avui, aquests dies no. L'altre dia, al cap de setmana, l'entrevistaven, em sembla, i deia si m'ho pregunten d'aquí un temps ja veurem, però ara la resposta és no. No, però parlava del seu paper polític. O sigui, ell, això sí que t'ho explica. Ser activament, polític activament, sí que depèn, diu, jo ara no puc, perquè m'ho he de plantejar, i tampoc en tinc ganes. Dintre d'un any potser podré i ja veurem si en tinc ganes. Això és una cosa que aquesta és certa, però ell ho pot fer perfectament dins del món de JxCat. Si tu vols, ell pot ser crític en el sentit que cal organitzar bé una estructura de partit, perquè Puigdemont és més de moviment, la Crida és més moviment, JxCat és moviment, el PDeCAT és més partit, però no me l'imagino en cap aventura nova, perquè a més, quan jo l'he escoltat i l'he sentit, si l'he sentit bé, més aviat no estava gens a favor de... I tampoc és de cap de les maneres un revival convergent. Jo crec que Artur Mas ha donat la volta completament. Per tant, gosaria dir... I escolta'm, de fet, quan hi va haver tot el tema de Marta Pascal al PDeCAT i no la van renovar en el càrrec i finalment va perdre, Artur Mas no va sortir a favor. Tampoc en contra, però no va sortir-hi. Vull dir que no em consta que hi hagi al darrere de Marta Pascal Artur Mas. Seria la figura que, com que no la tenim ubicada, la podríem estar debatent. A mi no em consta. Si fos així, potser és que llavors no tindria tota la informació. No em consta. Jo crec que no. Jo crec que ella ha quedat descol·locada,
crec que hi ha molta gent que li xiula les orelles dient que ets una noia collonuda i té ganes de parlar. Però, clar, en política, escolta'm, tu no pots dir s'ha d'anar per aquí quan l'instrument polític que hauria d'agafar les teves tesis t'ha dit que no. I li ha dit que no amb ella. I en el seu... Clar, aleshores... I ja t'he dit que he recordat les frases que a mi em deia Pujol quan jo deia sí, l'autodeterminació. Nena, a poc a poc. Peix al cova. Home, peix al cova, escolti'm, ens farem tots vells. Per cert, que hem conegut ja qui serà el número 2 de la llista de Junts per Cat a les eleccions europees. Toni Comín ha estat fitxat per Puigdemont. Recordes que l'altre dia dèiem que tenia molta rellevància que hagués signat aquella carta. El que m'ha sorprès, i t'ho reconec, jo sabia que el nom estava damunt la taula, és evident que tot això està tancat, a no ser que s'obrís si hi hagués l'opció d'alguna cosa unitària. És a dir, en tot moment, aquesta llista que en aquests moments coneixem, on també hi hauria Erika Casajoana, hi estaria Gorka Nor, i, òbviament, Clara Ponsatí de número 3, etc. Hi ha uns quants noms rellevants. Aquesta llista és la que, en principi, es voldria, si després de tot el que hagi passat a les generals, etc., i de com vagin les coses, finalment no hi hagués possibilitat d'una llista única. A mi em consta que si en un moment determinat Esquerra digués repensem el tema, aleshores canviaria la situació. Comín no seria llavors el número 2. Si no, sembla bastant tancat. Home, sí que és... Clar, és que Puigdemont no funciona amb criteris de partits clàssics. Ell té una idea de país, ell té una idea de com s'ha de defensar les idees que té de país i passa per grans moviments transversals. No és sorprenent que tots dos viuen a l'exili, tot i que Toni Comín viu a Lovaina i Carles Puigdemont, el president, viu a Waterloo, però és evident que hi ha una gran complicitat. Tots dos són heterodoxos, perquè al capdavall Carles Puigdemont deu ser el menys convergents de la història, és a dir, quan existia Convergència, el president ja el veies com una mica, diguem-ne, més esquerranosa, més com algú, com va dir el Duran, més copaire. I Toni Comín, òbviament, ha estat vinculat a Esquerra, però també és un vers lliure que també ha anat a la seva. Jo crec que forma part d'aquesta idea del Consell de la República, d'aquesta idea de la crida, d'aquesta idea de grans consensos. Que el capdavall és el que et demana la gent. Jo vaig anar a fer un acte l'altre dia, mira que intento no fer-ne, perquè no tinc temps, però al final em van agafar de l'orella i vaig anar a Pineda. La sala estava absolutament plena. Em presenten allà una alcaldessa que, a més, que es diu Míriam, que, a més, no vull equivocar-me amb el nom, es diuen, el partit es diu En Marxa cap a la Democràcia o alguna cosa així. Aquesta gent ha nascut i aquí s'inclouen diverses plataformes i entitats i també Junts per Cat. Però és una llista, diguem-ne, de molta gent. Doncs això neix de l'1 d'octubre. O sigui, tota la candidatura, gent que no havia entrat mai en política, que diuen hem de continuar defensant aquesta idea i aleshores fan una llista unitària. En el cas de Pineda en concret, Esquerra ha quedat al marge, però fora d'Esquerra la resta tots s'hi han sumat. Doncs aquest és el fenomen, aquest és el món que representa Puigdemont i que presenta Toni Comín. Per tant, a mi no em sembla estrany. Esquerra funciona més en criteris de partit clàssic, i per tant s'ho va mirant de lluny. Però ja veurem com aniran les coses. Vés a saber si de cara a les europees, veurem qui guanya a les generals. Jo crec que a hores d'ara, avui per avui, el tàndem és Puigdemont-Comín, o el triatló, diguem-ne. Però vols dir que no està tot tancat, que tot és un panorama encara... Està tancat fins a... Per veure què passarà. Està tancat si el taulell no es desballesta, perquè pot passar una cosa que és millor, que seria la unitat. Pilar Rahola, moltes gràcies, i demà ja hi haurà judici amb altres guàrdies civils que queden acumulats de la setmana passada. Que vindran els d'Escola Enllà, aquests policies britànics? No vindran, perquè no els han acceptat com a prova. I van fer uns informes que deien que no hi havia hagut violència. Per tant, millor no tenir-los. Nosaltres ho deixem aquí, demà us esperem, com sempre. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.